Soc la Núria Rivera Parra, presidenta de la secció local d'Esquerra Republicana Mont-roig Miami. I des d'on volem agrair-vos la vostra presència avui en aquest acte. Estem vivint moments decisius. Som un moment on tots i cadascun dels catalans i catalanes, és a dir, la gent que viu a Catalunya, hem de lluitar per la nostra dignitat. I no només són els euros, que ja ens toquen prou, sinó per la falta de respecte que ens donen des del govern de les Espanyes. Perquè no és aquell andalús el que maldiu dels catalans, ni els extremenys, ni els gallegos, ni tan sols els madrilenys, sinó els polítics que governen avui en dia a Madrid. Mireu, el meu avi matern va néixer a la Unió de Cartagena. Als 12 anys, fart de treballar a les mines, va decidir de canviar de vida, per ell i per als seus. Va arribar a Sabadell, una ciutat a prop de Barcelona, on va començar a demanar caritat. No va durar més que 7 dies, perquè després d'estar demanant a la nit, marxava per les fàbriques a demanar treball. Es va sorprendre i molt de l'amabilitat d'aquella gent, on sempre ell havia sentit porqueria. Aleshores, va decidir formar part d'aquella família tan gran, aquella família que l'havia acollit tan bé, sense parlar el català, sense un sostre on dormir, amb els pantalons estripats. El van fer sentir un català més. Avui en dia, el meu avi se sentiria orgullós de veure com gent que va emigrar de totes les parts d'Espanya s'aixequen amb valentia per dir prou a les injustícies socials i culturals.